El rival de la jornada 5 del Joventut és l'Hamburg Towers. L'equip alemany encara no coneix la victòria, amb 4 derrotes en 4 partits jugats. Per part del Joventut, ganes de veure el debut de Kenny Cherry, el nou base que suplirà l'absència d'Andrés Feliz. A més, segueixen les baixes d'Onuaku i Brosianski, que s'acumulen a un roster molt reduït per part d'en Carles Duran. Un equip que últimament, sense identitat, sense forces i amb una molt mala defensa, ha generat moltíssims dubtes. Toca que psicològicament Duran reaccioni i un partit a casa sempre és favorable. Els punts forts de l'equip alemany van bé al rebot ofensiu, gestionen bé la pilota, no acostuma a tenir gaires pèrdues, tenen bons penetradors exteriors i compta amb la doble tiradora. Durham i Hinrich, entre tots dos, acumulen 11 de 18 en triples. Si estan en ratxa, podrien trencar el partit. Per contra, els punts dèbils és la seva defensa. Encaixen 103 punts per partit. Reben 23 assistències, la pitjor de la competició. No defensen gairebé mai, no intimiden, tenen molt pocs rebots i només anoten el 64% de tirs lliures. La penya, com a claus, hauria d'atacar el rebot ofensiu. Jugadors com Allen i Crack haurien d'aprofitar per capturar els rebots. També jugar al 2x2 amb Tomic, el croat. Un partit hauria de ser estrella ofensiu i esperem que sigui aquest. També buscar la línia de fons, on jugadors com Thomas i Crack al pal baix haurien de treure avantatge. I esperem que el nou vingut Cherry i Andrews puguin destacar des del perímetre. Ja va sent hora de que els nostres jugadors exteriors anotin triples i pressionar i atacar els seus bases hauria de ser avantatge. Duran haurà de fer moltes rotacions i haurà de seguir comptant amb jugadors com Busquets, Jordi i segurament Rubén Prey. És un bon rival per plantar cara. Es juga a casa i ells encaixen molts punts. Si la penya tampoc defensa, l'únic que ha de fer és sumar més. I crec que en aquest arsenal la penya és millor. Calma, cap fred i seguir sumant. Una victòria pot donar molt.